resignació mai. I, per tant, nosaltres fins al darrer moment continuarem evidenciant allò que és una realitat insoslayable. I és que un país en el que hi ha aquestes diferències de finançament autonòmic com hi ha en Espanya no és sostenible, no té cap tipus de possibilitat d'abordar un futur de cohesió. El que no es pot explicar és inexplicable. I no és explicable que hi hagi 30 punts de diferència entre el finançament d'unes comunitats i unes altres. I, per tant, per a nosaltres, l'exigència és la mateixa que el primer dia, tot i sent conscients de l'entorn del que hi ha en un país, en Espanya, que en aquests moments hi ha incapacitat entre les forces polítiques i sobretot hi ha una oposició que és incapaç ni d'arribar a un acord per a canviar el Consell del Poder Judicial, és difícil entendre que pugui haver un acord més enllà. Jo espero que els moviments darrers que s'estan produint al Partit Popular els porte a una situació almenys d'acabar en aquest negacionisme de l'acord i el negacionisme de la política, en definitiva. En aquest cas hauria sigut millor que Juanma Moreno Bonilla fos el president del PP que no el senyor Feijóo. Home, per a nosaltres, des de la perspectiva autonòmica, sí. De la perspectiva del finançament autonòmic, sí. Però en qualsevol cas, home, és evident que... Dels líders autonòmics en els que vostè ha conversat, en els que manté més diferències en aquest tema, és en el senyor Feijóo? No. Dels que més segur. Sí, però el senyor Feijóo val a dir que també han sofert una certa evolució. Barcelona, en l'última... Vull dir, des de Barcelona a la Toxa ha anat una certa evolució també. Vull dir, en l'última reunió va reconèixer la situació de la Comunitat Valenciana que era insostenible. Ara bé, al mateix temps que diu això, jugar uns paràmetres que van en direcció absolutament contrària als interessos de la Comunitat Valenciana. O sigui, esperem que el Feijóo, el president de la Junta, no tinga res que veure a la fi en la seva concepció d'Espanya, perquè si no tenim un problema. Houston tenemos un problema. Però bé, en qualsevol cas, aquesta és la limitació que hi ha, però al marge de qualsevol qüestió necessitem i exigim que això se produïsca i que tots els grups polítics estan convocats a aquesta qüestió.